El Martí i les balenes, de Bàrbara Van Renen. Molt i molt lluny d'aquí, en Martí neda enmig de l'oceà. En Martí està amb les seves millors amigues, les balenes. En Martí juga des de l'alba fins a la posta de sol. I en Martí neda, es submergeix, salta i fa tombarelles. És un autèntic acròbata, igual que les balenes. Les balenes són divertides, dolces, fortes. I les balenes són molt grosses. En Martí, a vegades, se sent petit i una mica diferent. Aleshores, s'estira i salta amunt, fins a arribar al cel. Des d'allà dalt, en Martí ja se sent diferent. Ja se sent gran, immens com l'immens oceà blau. En Martí, però, torna a caure a l'aigua. I quan torna a caure, se sent aleshores petit, trist, sol. En Martí pensa. En Martí pensa sobre ser petit, sobre estar sol, sobre estar trist, sobre fer-se gran. Les balenes senten com el cor del Martí es fa petit i aleshores el seu cor també es fa petit. I aleshores els hi comencen a sortir unes enormes llàgrimes salades que s'escampen per tot l'oceà, allà. Lluny, molt lluny d'aquí, la Núria neda enmig de l'oceà. La Núria neda amb els dofins, els seus millors amics. La Núria juga des de que surt el sol fins que se'n va. La Núria neda, es submergeix, fa cabrioles i dansa. És una autèntica ballarina, igual que els dofins. La Núria tasta les enormes llàgrimes salades de les balenes. Aleshores, el seu cor també s'entristeix i també es fa petit. Els dofins saben on estan les balenes. Aleshores, la Núria, amb l'ajuda dels seus amics els dofins, van en búsqueda de les balenes i neden, i es submergeixen, i salten, i a l'horitzó, lluny, veuen una petita figura damunt d'una enorme balena. És en Martí. Lluny, molt lluny d'aquí, en Martí i la Núria juguen i neden des del matí fins a la posta de sol. Estan amb les balenes, autèntiques acròbates, i amb els dofins, autèntics ballarins. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat la història, posa m'agrada i subscriu-te al canal. Adéu!